4-9 és el tercer peu. Abans han desmuntat dues vegades el peu previ a sonar les gralles, no veien prou clar, i a la tercera va amunt. Així ho regla el món casteller. Intent de 4-9 en folre, que recordem tot just fa un any van poder estrenar per primer cop el Tots Sants de l'any 2010. Avui voldrien aconseguir per primer cop a la seva història completar la tripleta màgica. Han fet el 3-9 a segona ronda, el 5-8 a la primera, i ara aquest 4-9 que els costarà treball i esforç poder-lo aconseguir. L'han agafat novament molt ample, com amb els dos preus que han desmuntat prèviament. 600 col·locats, els dosos arribant als 600, enfila amunt el castell, un pèl ajudat al folre de l'estructura, sembla que s'ha tranquil·litzat un xic el que és el tronc d'aquest 4-9 en folre, tot i així, molt lent d'execució, hauran d'anar ràpid i molt finets els nanos de dalt de tot per poder aconseguir carregar aquest 4-9 en folre. Entra l'aixecadora, tenen possibilitats. Els castellers de Sants que s'acosten a carregar aquest 4-9 en folre un altre cop. Sembla que s'asseu el castell, carregat, està ben assentat, aviam si tenen corda per poder-lo descarregar, l'hauran de treballar, té més defensa el 4-9 que no el 3-9. El castell mica mica que es va baixant, estan patint i de quina manera el pis de quarts i de quins, va sortint mica mica el castell, i atenció que els castellers de Sants, els borinots, podran descarregar la seva primera tripleta màgica. El castell estava mig vençut, però han pogut guardar esforç, han pogut guardar un xic d'energies per intentar descarregar aquest 4-9 que finalment no ha pogut ser descarregat. Ja estava gairebé, però